Una estranya tempesta ha arribat. Estranyes i malignes criatures sorgeixen de la tempesta. El 98% de la població ha desaparegut a l'instant. La vostra lluita ha de començar. Benvinguts a Zombieland Salvem Modena. Atenció científics, estem a punt d'iniciar la connexió de la màquina antitempesta, connectant energia auxiliar. Ei, un segon, espereu. A veure? Què fa aquesta gent aquí? Qui ha sigut el graciós que ha deixat un munt de supervivents a la sala de proves? Bueno, tant fa. Ei, hola. Esperem que estigueu a gust mentre salvem el món. Si us plau, no toqueu cap cable. Aviat, tot haurà acabat. Els nostres científics han construït aquesta màquina per generar un escut que protegeixi Òdena. Atenció a totes les unitats. Activant protocols d'inici. Connectant escut antitempesta. Vaja. Crec que alguna cosa no està anant bé. Bueno, això no estava previst. Avaluant situació. Situació avaluada. Tenim una bona notícia i una mala notícia. La mala notícia és que ens hem quedat sense energia. I la bona? Bueno, que sembla que estem de sort. Ja que us tenim aquí, us haurem de donar una missió. Senyor director, li recomano iniciar el protocol 68. Formar 14 equips i que aconsegueixin emplenar de nou els tancs d'energia, inicialitzant hibernació del sistema.